Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau. Bé, des del Canal Blau i des del terrat de la Casa de la Vila de Cubelles, que molt generosament ens han permès pujar fins aquí per gaudir d'aquesta fantàstica vista, l'església de Santa Maria del segle XVIII, una construcció icònica aquí a la vila. Avui farem el programa des d'aquí, des de l'acollidora Vila de Cubelles. I si la setmana passada felicitàvem a l'Aina Clotet pel seu Premi Revelació a Canes, avui toca felicitar molt ràpidament els Javis amb la bola negra perquè van guanyar el Premi a Millor Direcció al mateix festival i pels 20 minuts d'ovació, una de les més llargues que es recorden a la història del festival. Un festival que té 80 edicions, Bé, i dit això, anem a per la cartellera del cap de setmana, un cap de setmana que ve ple de produccions espanyoles i catalanes. Està clar que la indústria de cinema fet a casa ho està petant dintre i fora de les nostres fronteres, malgrat el que diguin els haters de la cultura. I de haters precisament parla aquesta producció, A la cara, sobre els discursos d'odi que s'amaguen rere l'anonimat a les xarxes. També tocarem el tema de les malalties mentals a l'esport amb Corredora. I com no, la nostra quota de thriller claustrofòbic de terror psicològic. També fet a casa, La Silla. I clar, estem a les portes del mes de juny i totes les celebracions i reivindicacions de la comunitat LGTBIQ+. Dues joies. Per una banda, Love Me Tender, ben queer i ben feminista. I per l'altra, directament des de Tunísia, Tres Mujeres. I per tancar aquesta trilogia de cinema queer tindrem el nostre primer convidat del Blau Cinema que ens informarà de l'activitat Queer Cinema for Palestine que tindrà lloc a l'Ateneu Vilanoví i completament gratuït. I com no, mai ens oblidem dels petits i les petites de la casa a dues propostes ben interessants de països que no acostumem a veure en la cartellera i menys quan parlem de cinema d'animació. La primera, des de Finlàndia, Flick, un nen amb una discapacitat fet tot un heroi. I Saliendo del Nido, directament des de Tailàndia. Ah, important, totes dues doblades en català. Tot això i més coses si et quedes aquí els propers 25 minuts, aquí, amb mi, al Blau Cinema, amb aquesta fantàstica església de Santa Maria, per gaudir de la teva cartellera del Garraf. Era realment qüestió de temps que la directora nascuda a Madrid, Laura García Alonso, fes el seu salt al llargmetratge i aquí tenim la seva òpera prima rodada en català, Corredora. Tot i que va ser nominada en el darrer Festival de Màlaga, crida l'atenció que amb totes les bones crítiques que es van portar no rebés cap premi. Ara podem veure-la aquí a la comarca. Cinema tan valent com necessari sobre la salut mental dins l'esport d'alta competició. Guanyaré. Faré història. Sí. Bona. I el Rubén, que apreta molt pel campionat o què? Muy bien. Normal. Guanyaré. Faré història. Després del seu curtmetratge Tempesta d'estiu, la directora Laura García Alonso, nascuda a Madrid però formada com a cineasta a l'ESCAC de Terrassa, escola de cinema d'on han sortit gent com la Isabel Coixet i Juan Antonio Bayona, decideix fer el salt al llargmetratge aprofundint més sobre la salut mental en l'esport arran d'un cas molt proper que va succeir a la seva família. Ho sé tot, que no volen que guanyi, que em volen fer mal. Guanyaré. Cris. Cristina, t'estàs prenent la medicació? Guanyaré. Faré història. La pel·lícula ens explica la història de Cris, una corredora d'èlit obsessionada amb el triomf que prepara el Campionat d'Espanya, però a causa de la pressió pateix un brot psicòtic. Cris, no pots córrer com estàs. Com que no puc córrer El com que no estic, pots és però competir. ho he d'intentar, no? És com un soroll de fons, que no em deixa pensar, que no em deixa viure. L'actriu debutant, Alba Saer, sorprèn amb la seva gran interpretació de Cris, una jove que només se sent viva quan està corrent i a la qual li costa parar. Aniré al campionat. Necessito saber que puc controlar-ho. La gran interpretació d'Alba Saer no seria el mateix sense la rèplica de dos excel·lents actors, Marina Salas i Àlex Brendemul. Ben rebuda per la crítica, Corredora és un drama íntim sense estereotips sobre salut mental que reflecteix la pressió i el valor de seguir quan tot es deté. Amb un tractament molt respectuós sobre les malalties mentals, estic segur que la directora Laura García Alonso ha arribat a la indústria del cinema per quedar-se definitivament. Continuem gaudint d'aquestes façanes ben imaginatives i coloristes que ens regala la Vila de Cubelles. I ara una història que vull dedicar molt personalment a tots aquells i aquelles que en lloc de reconstruir les seves sòrdides vides passen hores davant la pantalla del seu mòbil insultant i llançant missatges d'odi a la resta de la humanitat.
Per ells i per elles, amb tot l'amor del meu cor, aquesta pel·lícula per recordar-los que les coses s'han de dir a la cara. ¿Puedo pasar? ¿Es aquí donde te pasas el día soltando la mierda que llevas dentro? Pedro, interpretat per l'actor Manolo Solo, viu només a la casa de la seva mare morta i es desfoga insultant en Twitter, avui X. Vamos, dímelo. Delante de mí. Per sobreviure econòmicament, decideix subllogar una habitació. Vengo a ver la habitación. Está libre. Sí, pero... Voy a quedármela. Un dia truca a la porta Lina, interpretada per l'actriu Sonia Almarcha, una famosíssima presentadora de televisió a la qual Pedro havia assetjat en xarxes incitant-la que es suïcidés. Desde que entraste por esa puerta no tiene sentido nada. ¿Por qué estás aquí? Porque no quiero estar allí. Lina no busca l'habitació, vol que Pedro li digui a la cara el missatge d'odi que li va escriure. Que tu hija se merece algo más, se merece que entres a la habitación y te pongas a su lado. Hay un agujero ahí atrás donde los setos, por si te quieres escapar. Ese es tu problema, que tu hija piense que no la quieres. Prefiere un padre de mierda a no tenerlo. ¿Qué te parece? A la cara, el llargmetratge de Javier Marco, que adapta el seu propi curtmetratge guanyador del Goya el 2021, és un drama psicològic sobre odi, solitud i empatia en l'era de les xarxes. En paraules del seu director, és un relat de crispació i solitud en internet, on es reflecteixen amb força l'abandó i l'aïllament de moltes persones que, com el protagonista, abans de responsabilitzar-se de la seva malmesa vida, prefereixen llançar odi a través de la pantalla dels seus mòbils. Y yo somos unos egoístas. La única diferencia es que yo soy famosa y tú no. I ens hem teletransportat un momentet des de Cubelles fins aquí, fins al casc antic de Vilanova, a la tranquil·litat de la plaça dels Lledoners, per dir-vos una cosa. Ha trigat, però finalment ja és aquí. I qui ens l'ha portat? El Círcul Catòlic de Vilanova. S'estrena a la comarca Love Me Tender, una producció francesa que vindria a ser un drama judicial basat en un relat sobre la maternitat queer i un crit contra el sistema burocràtic en el qual vivim. La crítica ha dit d'ella, radical, honesta i dura, drama angoixant i lúcid, l'actriu protagonista brillant i esquinçadora. Bé, ara només ens falta saber la teva opinió. Él es mi ex. Por nuestro hijo de 8 años nos toca una semana cada uno. Hola, mamá. Nunca hay problemas. Tengo historias con mujeres. Historias de amor. A mí lo que me hace feliz es que tú seas feliz. Un final d'estiu, Clemens, reconeguda advocada i mare, explica al seu marit que manté relacions amoroses amb dones. Buscant recuperar la seva independència i començar una nova etapa personal, decideix separar-se després de 2 anys de convivència. Hola, Paul. Ya te he dicho que no quiere hablar contigo. Ante la jueza, Paul dijo que no quería verme. La seva vida fa un tomb quan ell es queda amb la custòdia del fill que tenen en comú. Clemens haurà de lluitar per continuar sent mare, dona i lliure. A partir d'aquest moment, la protagonista comença un procés marcat per la burocràcia, les acusacions i la distància forçada respecte al seu fill. Paul ha sido manipulado por su padre y no piensa ni una palabra de lo que escribió en la carta que envió al tribunal. Paul está muy bien, cuando no te ve está muy bien y en cuanto te ves el caos le trastorna, le sacude, le perturba. Amb Love Me Tender, el cinema europeu suma una nova adaptació literària, dirigida per la francesa Anne Cazenave, que porta a la pantalla la gran novel·la homònima de Constance Abré, explicant una batalla judicial marcada per la maternitat, la identitat i la ruptura familiar. Paul necesita ver a su madre. No nos alteremos, ¿de acuerdo? Llevo 2 años luchando para ver a mi hijo. On hi ha hagut unanimitat ha estat en el treball de Becky Krietz, l'actriu protagonista que porta el pes de tota la pel·lícula, retratant a una dona que és capaç de trencar els marges que la societat li imposa, fugint de l'arquetip on tota societat obliga a entrar les dones. Una dona oprimida per les estructures socials, però incansable en el seu afany de trobar la seva llibertat. Nos los arreglaremos, mamá, ya verás. Claro que sí, mi amor. Irá bien. Somos tías, no nos rendimos nunca. I la nostra campiona. Portem setmanes acomiadant a la Carmen Maura, però no, per petició popular, una setmana més al Círcul Catòlic Calle Màlaga. Així que hem decidit investigar una mica el motiu d'aquest èxit amb el públic. Buenos días, Mohamed. Moltíssim, moltíssim, perquè és un punt important de cara
a que es consideri l'opinió de la gent gran i que ningú decideixi per ells, sinó que moltes vegades ells tenen prou autonomia per decidir sobre la seva vida sense que decideixin els altres. Excel·lent, bona actriu. Y el de la Marta Etura també està bé. Bueno, la película me gustó la edad que trata, que es una edad que normalmente no tratan las películas. Está muy, muy bien contada. Me gustó porque me da esperanza de que cuando llegue esa edad esté así, con un par de huevos la señora sacó adelante su vida y eso es esperanzador. Lo que no me gustó es el final. M'ha encantat, m'ha agradat molt la pel·lícula. L'he trobat molt humana, molt tendra i molt sensible. I bueno, la Carmen Maura és la Carmen Maura. Ja era hora que toquin aquest tema i aquesta edat. Sí, ha sigut magnífica. Ja tingui 30, 40, 80 anys. Y 80 años, genial. Bueno, sí, me ha gustado. Iba con la expectativa de ver, aunque, bueno, Carmen Maura la recuerdo en Mujeres a bordo de un ataque de nervios, ahí me encantó. Al ver la edad que tenía ahora, quería ver qué tal. Y la verdad es que ha sido una película muy buena y muy intimista. El tema de una mujer de estas edades que salga desnuda. Una imagen bastante bonita a considerar por los tiempos que corren y que ya era hora que se rompan los tabús y todo esto, las barreras que han habido siempre. Bueno, nos ha gustado mucho, a mí mucho la película por ser Carmen Maura, por ser una mujer mayor, saber lo que quiere y hacer lo que quiere a su manera y tener un amor a su edad. Esto me ha gustado mucho. Ya la conocíamos, muy buena actriz y este papel lo hace de maravilla. Se ve que la película está hecha por una mujer, la manera de mostrar el amor entre ellos, como una sutilidad se dice, ¿no? Me ha gustado también muchísimo, pero también es interesante la relación entre la mamá y la hija. A veces los hijos toman decisiones para nosotras solo porque tenemos 70 años o cosas así, ¿no? Y luego después maduran un poco y entienden lo que han hecho, ¿no? Y ahí perdió un poco la buena relación con la madre, ¿no? Ara tornarem a Cubelles, però ens hem parat aquí, a les Rambles de Vilanova, per dir-vos que poques oportunitats tenim de veure cinema gratuït a la comarca. I si, a més, l'activitat té un caire de denúncia, per una part, el genocidi que s'està cometent amb la població palestina i, per l'altra, la instrumentalització que el govern israelià està fent de la comunitat LGTBIQ+, doncs això ho fa molt més interessant i necessari. Queer Cinema for Palestine, un event que, millor que jo que us ho expliqui l'Eder Suárez, un dels components de l'Esquerda de Vilanova, l'associació que organitza l'event el 5 de juny, aquí al costat, a l'Ateneu Vilanoví. Hola, bon dia, em dic Eder Suárez, soc participant de l'associació LGTBI L'Esquerda de Vilanova i la Geltrú i us vull convidar al pròxim 5 de juny a les 6:30 de la tarda a l'Ateneu de Vilanova a veure un passe de pel·lícules i documentals que formen part del Cinema Queer per Palestina. Cinema Queer per Palestina és un festival de cinema queer muntat per persones palestines i està fet en contra de tot el pinkwashing que està fent Israel amb l'altre festival que estan muntant, que es diu TLB, a Tel Aviv. Pinkwashing és un lavado de cara, és un lavado de tot l'arcoiris, és com estar parlant sobre els drets humans i els drets de les persones LGTBI i estàs dient que sí, que ets molt pro i que defenses aquests drets de les persones, però després estàs cometent un genocidi a la Franja de Gaza. Diferents productors, cineastes, directors de cinema d'arreu del món estan firmant un compromís, un pacte, per dir que no presentaran cap pel·lícula en aquest festival de cinema per fer una mica de boicot. En aquesta edició, que és la quarta edició que estan fent, projectarem 6 curtmetratges que tenen una duració total entre 50 minuts i 1 hora. Són diverses aproximacions al context social palestí. A través d'aquestes pel·lícules estan denunciant la falta de llibertat i de dignitat de les persones de Palestina. L'any anterior van fer 110 projeccions en diferents països, però que aquest any han triplicat perquè estan fent 300 projeccions i hi ha 60 països diferents, així que un gran bravo per a ells. La durada de l'activitat és aproximadament d'1 hora i mitja perquè convidem una persona de Garraf en Palestina perquè vingui a explicar una mica què fan allà i com nosaltres des d'aquí podem ajudar a que la realitat d'allà sigui una mica més portable. L'activitat és totalment gratuïta, oberta a tothom, a l'Ateneu de Vilanova.
L'Esquerda és l'associació LGTBIQ+, de Vilanova i la Geltrú, que neix l'any 2018 arrel d'una manca de visibilitat del col·lectiu dins la nostra ciutat, també com a resposta en contra de la violència LGTBI que nosaltres patim per ser part del col·lectiu per diferents agents socials. El lema de Cinema Queer per Palestina d'aquest any 2026 és No Pride in Genocide. Això vol dir que no podem estar celebrant un orgull quan s'està produint un genocidi en directe. Eder, moltes gràcies. Perfecte, a tu. I aquesta setmana al Cinema Prado de Sitges, Las Ovejas Detectives, una comèdia britànica amb un repartiment de luxe, l'actor australià Hugh Jackman i l'actriu britànica Emma Thompson. Però les veritables protagonistes d'aquest thriller rural són elles, un bon ramat d'ovelles. Mi único secreto para ser feliz en la vida es cuidar de las criaturas más buenas que hay en el mundo. Las ovejas. Os presento a mi rebaño. George Hardy, un pastor interpretat per Hugh Jackman, viu sol a la campanya anglesa i cada dia llegeix una novel·la de misteri al seu ramat d'ovelles, assumint que no el poden entendre. 2 veces por el mismo delito. Sé cuándo murió Rodney Hollingshead y sé quién fue el culpable. Se acabó, marchaos. El misterio se resolverá mañana cuando os lea el final. Ah, ¿por qué para justo ahí? Estaba a punto de decir quién era el criminal. Fue el médico, seguro. ¿Qué va? Oh, ya empezamos. Un dia George apareixerà mort en circumstàncies misterioses. Elles descobreixen que ha sigut un assassinat i decideixen resoldre el crim. Hemos encontrado a George tirado en la hierba y no se mueve. ¿Qué? Lily, dinos qué hacemos. Han asesinado a nuestro pastor. Y nosotros resolveremos el crimen. El director Kilbalda, que venia de fer els Minions, ho tenia claríssim. No volia ovelles fetes exclusivament per ordinador. Van agafar ovelles reals a les quals després els estudis de Framestore i Clear Angle van afegir expressions facials i moviments de boca. Volia que el públic les veiés quasi reals i no dibuixos animats. ¿Sois tan valientes como para salir de casa? No tenemos miedo. ¿Qué es eso? Creo que es una carretera. ¿Y de qué está hecha? De hierba no, eso seguro. Fins i tot perquè els efectes especials tinguessin referència, hi havia actors de doblatge disfressats d'ovelles fent l'escena completa amb el Hugh Jackman. Agente Derry, soy la abogada de George Hardy. Dejó un testamento. En las historias que nos leía, el culpable siempre aparecía en el testamento. Ese hombre no tenía nada. En realidad, hay 30 millones de dólares. Ahí tenemos el móvil. De tota manera, més enllà dels tecnicismes, les Ovejas Detectives són un boníssim entreteniment pels aficionats al gènere whodunit, convidant-nos a convertir-nos en l'Agatha Christie des de la platea, amb unes ovelles molt intel·ligents i que segurament us encantaria portar-vos a casa. Os he leído un montón de historias. Todas siguen reglas muy sencillas. Fa 2 setmanes ho teníem a Ribes i ara el rei del rock arriba al Prado de Sitges. Us imagineu que esteu en una mina de sal i de cop i volta us trobeu desenes i desenes de caixes de filmacions oblidades amb imatges inèdites de concerts i assajos de l'Elvis Presley? Perquè això és el que li va passar a l'equip del Baz Luhrmann, el director d'Epic. Efectivament, Baz Luhrmann, el director de pel·lícules tan inoblidables com Moulin Rouge i Elvis, va trobar-se tot aquest material en una mina de l'estat de Kansas, 68 caixes de negatius en 35 i 8 mil·límetres, 45 minuts d'àudios inèdits de l'Elvis Presley parlant sense filtres sobre la seva vida, música i carrera. But never from my side of the story. Hey, the light's on. I can see you. Hello out there. Hello. Podríem dir que Epic és la continuació del director després del seu oscaritzat Elvis, que va protagonitzar Austin Butler. Camera crew, gentlemen. All right. 90 minuts del millor que va recuperar de 59 hores de metratge mai vist per ningú. El metratge no tenia àudio, així que van trigar 2 anys a restaurar-lo i poder sincronitzar l'àudio des de fonts secundàries. It's a new crowd out there. No es tracta d'un típic documental amb experts parlant. Tota la història l'explica el mateix Elvis amb la seva pròpia veu gràcies a 45 minuts d'àudio inèdit. En definitiva, tota una oportunitat de sentir de ben a prop la música, l'energia i el món més íntim i personal del gran rei del rock.
I abans de tornar a Cubelles m'havia de passar per Ribes i felicitar el Barça femení per aquests 4 supercampionats que s'han ficat directament a la butxaca. Mireu amb quina bona companyia estic, amb l'Aitana Bonmatí, ribetana fins a la mèdula. I aquí tots dos us venim a dir que aquesta setmana hi ha doble programació al Cinema Ribes. Per una banda, la comèdia britànica Las Ovejas Detectives, de les que ja us hem fet un bon resum, i per l'altra, una de ben diferent. Són poquíssimes les dones directores de cinema als països àrabs i es podrien comptar amb els dits d'una mà les que volen visibilitzar la comunitat LGTBIQ+. Doncs aquí tenim una d'elles. S'estrena Tres Mujeres, un drama íntim i silenciós que ens deixarà una bona empremta. من فرنسا فين خالد فاضل حمد علي ذهبي مناش كنتعرفوه سي مون اونكل يبني لا سوفون تعرفوا حاجه انتم Lília, enginyera i jove amb èxit, viu a París amb la seva núvia francesa, Alice. Torna a Tunísia pel funeral del seu oncle, trobat mort i nu al carrer en circumstàncies que ningú vol aclarir. Durant 6 dies de dol, Lília intenta aclarir què li va passar al seu oncle, un home homosexual obligat a casar-se per encaixar, mentre s'enfronta al seu propi secret. La seva família no sap res de la seva vida amorosa a París. ولا ما تنجمش تحمي قاتل وين شكون باش يحميني بالله Leila Boussi, la directora franc-tunisiana, és una de les veus més potents del cinema àrab. Amb el seu tercer llargmetratge, es fica en un terreny gairebé inexplorat pel cinema àrab, on pràcticament no existeixen històries d'amor lèsbic. Tres Mujeres mostra com la por, la pressió familiar i la criminalització condicionen la vida LGTBIQ+ en un país com Tunísia, on l'homosexualitat continua sent un delicte. Amb aquesta història nominada a l'Os d'Or al passat Festival de Berlí, s'intenta, en paraules de la seva directora, que les paraules que avui es xiuxiuegen en el món àrab per fi puguin ser escoltades amb llibertat. I mireu quin lloc tan ideal per parlar-vos de les properes estrenes dels petits i les petites de la casa i també acompanyat del Charlie Rivel, fill de Cubelles, clown internacional i una figura única de prestigi arreu del món. I he vingut fins aquí per dir-vos que s'estrena a tot l'estat, aquí a Catalunya ho fa en català, una de les estrenes més especials de cinema infantil i d'animació del que portem d'any. Es tracta d'una història diferent que posa el focus en la discapacitat en la infantesa, tractada des de l'emoció, la imaginació i l'acceptació, directament des de Finlàndia i, com dic, en català, Flick. Soc el Thomas. Les cames ja no em responen. Només vull jugar amb els meus germans. Tant de bo existís alguna manera màgica de tornar a caminar. Thomas, un nen de 12 anys, cau intentant cridar l'atenció dels seus germans i perd la capacitat de caminar. Un dia tancat a casa, apareix Flick, una criatura pelosa i rosa d'una altra dimensió. On som, Flick? Flick va ser la primera pel·lícula d'animació finlandesa que va participar en el Festival d'Annecy, el festival d'animació més important del món. Ostres, això és increïble! Flick se l'emporta a una aventura de fantasia on Thomas canvia la seva ombra per poder caminar una altra vegada. Hi ha res que em pugui fer tornar a caminar? Oh! Ha funcionat! Nois, puc caminar! Thomas, la teva ombra forma part de tu. No vull que vinguis amb mi! Però l'ombra es converteix en un monstre que el segueix de tornada al món real. Per vèncer-el, Thomas ha d'aliar-se amb els seus germans i renunciar a caminar. Què està passant, Thomas? I hem de fer alguna cosa. Flick tracta un tema poc present al cinema per nens, com afrontar les seqüeles físiques i emocionals després d'un accident. El director Jens Moller va entrevistar a molts nens i nenes amb discapacitats per construir un missatge positiu sobre valentia i imaginació. La història transmet valors com la resiliència, l'amor i la valentia, a més de saber enfrontar-se a les nostres pors, acceptant la nostra nova realitat i reconstruint la relació amb el nostre entorn. Perdoneu, però és que estava absolutament deshidratat i defallit i m'he vingut fins aquí. Són les 4 de la tarda i encara no he dinat. No farem publicitat, però he demanat un pinxo de truita i m'han portat l'espasa de Sant Jordi. I abans de clavar-me aquesta espasa, us volia dir una cosa. Com ja sabeu, doncs a mi m'agrada portar noves estrenes de cinema de gènere,
i us porto un thriller psicològic de terror de producció nacional amb un Jaime Lorente, ja sabeu, el de La Casa de Papel, que és el protagonista indiscutible. Mobiliari? No gaire. Una cadira. Un temblor que no era miedo todavía, sino una anticipación oscura. La certeza de que la culpa puede convertirse en un dedo que acusa y una historia que nunca termina del todo. Després de 4 Goyes al cinema d'animació, el director Ángel de la Cruz fa el salt al thriller per adults amb la seva 5a pel·lícula, que, com ell mateix ha definit, és una història carregada de simbolisme on la culpa, el remordiment i la redempció es converteixen en els temes centrals. ¿Cómo va nuestra novela? Estoy deseando leerla. Yo también estoy deseando. Daniel Lonces és un escriptor de novel·les de terror i misteri. Té una vida estable, èxit professional, dona i fill. De mi novela. Me he casado con un friki. Ah. Un recuerdo. Pues nada, chiquitín, vamos a dejar aquí a papi. Tot això donarà un gir radical quan, durant una petita prova per una de les seves novel·les, quedi atrapat en una cadira de manera accidental sense poder alliberar-se. Jaime Lorente, amb títols en la seva carrera com La Casa de Papel, va declarar que aquest havia estat un dels reptes interpretatius més exigents i físics en la seva trajectòria. ¡Vivi! Llama a Miriam. El director volia demostrar que el veritable suspens es genera dins del cap del protagonista. Fins i tot la banda sonora de Jesús Martín Fernández es va composar fent servir principis de neurocirurgia per provocar respostes emocionals específiques en el públic. La Silla, una proposta minimalista i molt asfixiant que et posarà contra les cordes des de la teva butaca del cinema. I fins aquí la cartellera. Com sempre, per més informació d'horaris i ofertes, consulteu les webs de totes les sales. Amb aquest estiu primaveral o aquesta primavera estiuenca s'acomiada aquest que us ha parlat l'Antonio del Valle. Ens veiem els divendres, recordeu, a les 15:30, 20:30, 22:30 i 1:30 de la matinada al Canal Blau. Jo me'n vaig a gaudir d'una bona passejada pels carrers del casc antic de Cubelles. Ens veiem la setmana que ve per continuar parlant de cinema i cultura, que són el mateix.